Les gimnastes arriben a la instal·lació i es troben amb una entrenadora. Les famílies hauran de restar a la porta i les gimnastes entraran amb l'entrenadora. Quan arribin al vestíbul de l'institut, les gimnastes, intentant mantenir les distàncies de seguretat, es trauran les sabates, les posaran dins d'una bossa i aquesta bossa dins de la motxilla. Es posaran el gel que hi haurà a l'entrada o bé el seu propi abans d'entrar al gimnàs. Un cop entrin al gimnàs, posaran la bossa en el lloc que l'entrenadora hagi indicat i aniran amb aquesta mateixa sense treure's la mascareta. L'entrenadora donarà les indicacions adequades i aleshores podran deixar la mascareta a la bossa. Un cop hagin guardat la mascareta, faltaria l'últim pas de posar-se gel hidroalcohòlic i ja es podrien unir a l'entrenament amb les seves companyes. Ara tocarà desfer tot el que hem fet a l'entrada. El primer de tot serà posar-se la mascareta, sortir al vestíbul, posar-se el gel hidroalcohòlic i, a partir d'aquí, posar-se les sabates. Les gimnastes sortiran caminant per al pati de l'Angeleta per trobar-se amb les famílies que estaran esperant a la porta de fora. Sempre hi haurà un entrenador esperant per veure que cada gimnasta marxa amb la seva família. Serà un any especial, però confiem que no ens faltarà gimnàstica, que en definitiva és el que més ens agrada. Demanem a les famílies adaptabilitat i flexibilitat per poder continuar fent el nostre esport preferit. Moltes gràcies per confiar en nosaltres un any més i us donem una abraçada virtual de part de tota la família del Gimnàstica Montanyà.